Som en Jaume Vilardell i som il·lustrador. Les meves eines són els llapisos de grafit, emplei plomilles, rotuladors i també aquarel·la. Tot això, després se digitalitza perquè el client el que necessita és una imatge de píxel i, per tant, tot aquest procés manual ha de passar per un procés digital. El més divertit d'aquesta feina és que cada encàrrec és diferent. A vegades te demanen simplement fes un retrat d'aquest estil com el que hem vist a la teva web, o a vegades me demanen coses diferents. Això me dona llibertat per utilitzar altres medis, a part dels meus propis, que incorpora en els meus treballs. Amb il·lustració, la diferència que hi ha entre les feines d'il·lustració i els projectes de disseny és que en il·lustració faig normalment feina amb directors d'art i directors creatius. Ells normalment ja, abans de fer-te l'encàrrec, s'han pensat molt bé el que necessiten i ja han elaborat un briefing molt complet. I per la meva part també m'agrada investigar pel meu compte i aportar algo més, no? Alguna cosa més de lo que te demanen ells, que jo crec que és el punt, el valor afegit que jo puc afegir a part de la meva feina manual, no? Hola, buenas, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Gracias. De nada. Hasta luego. Hasta luego. Jo tinc el meu estudi a casa, és una decisió bàsicament pràctica, perquè me permet estalviar, també no tenir gastos de lloguer de locals, i per altra banda me permet estar a prop de la meva família, no? Del meu fill, de la meva parella. I molta de gent me diu que ha de ser complicat fer-hi feina, però jo ja estic acostumat i per això és una gran avantatge. La veritat és que no surt molt d'aquí. Els meus referents són bàsicament els il·lustradors dels anys 50 a 60. M'agrada molt la seva feina i que trob que en aquell moment va ser una edat daurada de la il·lustració. En aquells moments, com molta gent haurà vist a sèries com a Mad Men, els il·lustradors formaven part de l'equip i eren una part imprescindible per fer una presentació o realitzar una obra final dins una agència. Mallorca, de fet, és un lloc ideal on viure i on fer feina, no? Realment és el paraís. Malgrat tant a la meva parella com a jo, m'agrada molt viatjar i personalment crec que és molt important viatjar o viure a algun altre lloc per poder tenir una perspectiva més clara de lo que és el panorama de Mallorca i el que hi ha aquí, no? Que a vegades si no se surt d'aquí se perd una mica.